Bueno, la veritat és que és un orgull poder-ho fer, és un orgull poder tenir a casa nostra la millor prova del circuit per tercer any consecutiu. El nivell del circuit va en augment cada any més, amb la qual cosa a nivell d'espectacle la gent que s'apropi i vingui, que ojalà sigui molta, gaudirà d'un molt bon nivell ja no sols de les primeres rondes del quadre principal, sinó de totes les categories que hi ha, perquè a dia d'avui tothom està molt entrenat i juga molt bé. I esperar que sigui, ja et dic, un èxit tan esportiu, que això està garantit, com per nosaltres de l'organització, i que tothom gaudeixi de la setmana i que el temps per acabar-ho d'arreglar ens acompanyi. La veritat és que, una mica al fil del que comentava abans, la federació en aquest sentit està fent una molt bona feina. Ha aconseguit consolidar un circuit amb diferents proves que a la vegada conjuguen diferents nivells, amb la qual tots els jugadors federats tenen oferta d'evolució, poden jugar tornejos bronze, plata, Grand Slams i anar pujant d'una manera que puguin tenir una evolució lògica a dins de l'esport i puguin anar escalant. A més, ho han aconseguit consolidar en número de proves, amb l'ajuda dels patrocinadors i de fet és el circuit referència a tot Espanya, amb la qual cosa no es pot dir d'una altra manera que les coses s'han fet bé.